grup de persones vinculades a la societat vilafranquina, la societat civil, ha signat un manifest de suport amb Esquerra Republicana sota el lema de Mulla't amb Esquerra. En aquest cas es presentava acompanyat d'una fotografia ben curiosa, una fotografia que s'ha extret d'un desplegament de la bandera i de la insígnia d'Esquerra Republicana a dins d'una piscina. Un total de 17 persones són les que impulsen un manifest de suport a la candidatura que lidera Pep Calar de cara a les eleccions d'aquest proper diumenge 22 de maig. El manifest de suport es titula Vilafranca, capital del Penedès, i es basa en 3 idees: exercir capitalitat, promoció econòmica i cohesió social com a màximes prioritats, a més del compromís amb la identitat vilafranquina i penedesenca i apostar pel dret a decidir com a nació. Els firmants afirmen que consideren que Pep Calar i el seu equip són els que poden fer possible aquest projecte. Pep Calar ha manifestat que se sent molt orgullós pel fet que personalitats com les firmants hagin fet públic el seu suport a la candidatura i sobretot per la diferència de procedències. És gent representativa del món associatiu, hi ha presidents d'entitats molt importants de Vilafranca, hi ha des de cuiners fins a professors d'institut, els àmbits són molt variats i el que sí és veritat és que són persones punteres o rellevants cada una en el seu món, en el seu, diríem, associació, entitat, món educatiu, etc. Entre els impulsors del document s'hi troben Carles Adell, Salvador Campamà, Jordi Cuyàs, Miquel Ferret, Jaume Montaner o Montse Mallofré. El manifest està obert a noves incorporacions. Per adherir-s'hi es pot fer a través del mail esquerravilafranca@gmail.com.